La nostra mèdia conversadora d'avui és la Mireia Pujol Riera. Us diré que ella és il·lustradora, però us diré també que no és una il·lustradora qualsevol. Sabeu que sempre acostumo a preparar el que seria la presentació dels nostres personatges, dels nostres convidats, però avui el que faré és llegir-vos la presentació que feia ella mateixa i que vaig trobar i que vaig pensar que si la feia jo segurament que no la superaria en cap dels casos. Això és el que diu la Mireia. Diu, soc la Mireia i passo gran part del meu temps sent il·lustradora, muralista, tallerista i estudiant art-teràpia. Un cul inquiet de manual. Però no hi puc posar fre, ja que porto anys descobrint i obrint noves finestres per aprendre a escoltar-me i crear l'imaginari que envolta pel cap per transformar aquest món que insisteix a tenyir-se de grisos. Déu-n'hi-do. Mireia Pujol Riera, molt benvinguda. Gràcies per estar aquí amb nosaltres a aquesta mèdia conversa. Gràcies a vosaltres. Estem veient que una mica, tal com tu et defineixes, el que seria la il·lustració és la teva manera de veure el món. El que vols fer és traslladar bon rotllo, bon humor fins i tot, i d'alguna manera fer sentir bé a les persones que veuen les teves il·lustracions. I és com, m'atreviria a dir, la teva filosofia de vida, no ho sé. Sí, totalment, perquè el que he pogut anar veient durant els anys és això, no? O sigui que quan veus que tot és tan gris, que les notícies que rebem des de fora normalment són molt negatives, el que penso que a tothom li fa falta és un punt de color. I a vegades aquest punt de color, si el pots aconseguir a través d'un llapis, a través d'un pinzell, però també a través d'una escolta, no? D'una bona comunicació, d'un poder dir com et sents, què sents, i poder-ho transmetre. I cadascú amb el canal que li sigui més còmode, no? Ja sigui a través de l'escriptura, o a través de la parla, no? O a través de doncs, l'art. Parlaves d'art-teràpia. Explica'ns. Bueno, l'any passat vaig començar un postgrau a l'Escola de Metàfora de Barcelona i allà vaig permetre'm el luxe, perquè realment és un luxe, de veure quina és la grandíssima importància dels materials, de poder... És que és impressionant quan veus que hi ha una sala plena de materials i és una sala totalment neutra. Les persones entren, tu no els has de donar cap indicació, però tothom s'expressa. I potser quan comences a expressar-te, escollint doncs, o bé pintures, o ceres, o collage, el que vulguis, surten coses. I potser són coses que tu no sabies ni que tenies la necessitat de parlar, però el teu cos comunica. No? I a través dels materials, del com els utilitzem, del com els escollim, van apareixent cosetes que al llarg de les diferents sessions doncs, tu pots anar desenvolupant i pots anar resolent alguns temes que t'estaven per dintre bullint. Parlaves de murals, bueno, il·lustracions, murals, tallers... Tenim moltes vessants, eh? Amb quina d'elles et sents més còmoda o estàs més a gust? Doncs una miqueta amb totes. Però sí que és veritat que l'any passat estava fent un treball que era molt jo sola, de creació, i l'únic que tenia de fora eren les il·lustracions personalitzades que faig i els contes, però necessitava més contacte amb gent, no? També per aquests estudis d'art-teràpia, dir, ostres, necessito poder arribar a més persones i que aquestes persones s'enduguin amb ells tot el que jo estic podent experimentar, que a mi l'art m'està ajudant, no? A créixer. I aquest any el que estic fent són molts tallers. Faig tallers fins a d'un any i mig per criatures fins a adults, repartits en diferents sessions durant la setmana, i és impressionant l'evolució que tothom està poguent viure, no, i experimentar en aquests tallers que estem fent. I ara mateix és amb el que em sento més còmoda, perquè també m'estic atrevint a posar-me jo, no, a l'altra banda d'acompanyar-los i de viure-ho. Aquí a Premià de Dalt també has fet moltes coses. Parlàvem de tallers, has fet tallers, has fet murals, veiem aquí aquest fantàstic que ens acompanya avui. I bé, d'alguna manera, doncs, hi ha moltíssimes coses. Hem vist, per exemple, el cartell de Festa Major. Vas fer una cosa molt, molt, molt bonica l'any de pandèmia pels nens i nenes que van tenir el seu regal. Tot això com ho recordes? Explica'ns. Bueno, és que és una passada saber que el poble pensa en tu, no?, quan es tracta de poder fer una il·lustració que arribi a tantes llars, com va ser el trencaclosques que vam fer per Reis de fa 2 anys, no? També, doncs, quan s'ha de commemorar un aniversari aquí a la biblioteca i compten amb mi per fer el mural a la sala d'infantil, o quan Sant Jaume vol donar un gir a les seves grades, no?, les grades mitiquíssimes de tota la vida, i de cop i volta es converteixen en unes grades plenes de color, no?, com estan sent. I el que em fa molta il·lusió també és que aquest any, ja sigui a finals de gener o principis de febrer, amb alguns alumnes de quart
de la secundària de l'Institut Valerià Pujol farem una pintura mural de tota la façana. No? I llavors l'edifici, que a dia d'avui és de ciment, passarà a tenir una quantitat de color impressionant que entre tots hem fet el disseny. I això, bueno, doncs em fa moltíssima il·lusió, el anar portant color a diferents racons del poble. Parlaves també de les il·lustracions personalitzades. Això realment és increïble, no? Bueno, és xulo, perquè al final és un regal que algú que estima molt algú altre vol fer-li, no? I aquest algú el que fa és ve a mi, m'explica què vol transmetre a través de la il·lustració, quins personatges vol que hi apareguin, quin lloc especial vol que hi hagi representat, si hi ha frases, si hi ha coses, llavors, és que et deixen a les teves mans tota aquella il·lusió que és en plan, ostres, nen, quina responsabilitat més gran, no? Però quan el veus fet i veus que la persona a qui li entregues diu, ostres, que és exactament el que volia i saps que és un regal fet amb tots els ets i uts, doncs és molt bonic. I a part de les il·lustracions, també fem contes personalitzats, on és la persona qui escriu el text, et deixa a les teves mans que facis la il·lustració d'un conte que només hi haurà un exemplar, no? Que és allò que el fa tan únic, tan exclusiu i tan original, i després l'enquadernació o bé la fem amb un estil rústic, que ens ho fa una impremta de confiança que està a Vilassar de Mar, o ens ho fa en Pere, que és un amic a qui estimo moltíssim, que fa tota l'enquadernació tenint moltíssima cura de també quins materials utilitza vinculats amb la història i amb la persona que ha escrit la història i qui la rep. No? Vull dir que tot és un conjunt super, super bonic. I ara tenim una molt bona notícia i és perquè aquest dissabte, dia 21 d'aquest mes de gener, es presenta a Vilassar de Dalt El gran secret de l'espantamonstres. Aquest conte, el text és de la Lídia López Rimbles, que s'ha afegit a la nostra media conversa d'avui, i ella ha fet el text i les il·lustracions són de la Mireia Pujol Riera. Expliquem una mica. La veritat és que ja només de veure'l ja crida l'atenció, és molt atractiu. I bé, la història ens l'explicarà la Lídia, perquè clar, ella ha fet la història i tu li has posat el dibuix, no? Has fet les il·lustracions. Lídia, explica'ns una mica de què va aquest conte. Hola, bon dia. Doncs aquest conte és bàsicament un recurs per ajudar a les famílies i als infants quan apareix la típica por als monstres. I bé, pretén ser un recurs per acompanyar-los i no podia haver millor persona per il·lustrar la història que la Mireia. Aquest conte és ve de lluny, és a dir, ha sigut un procés una miqueta llarg. Explica'ns una mica, expliqueu, vaja, una mica aquesta història com ha anat. Bé, el conte està escrit, va començar a estar escrit abans de la pandèmia i després ja vam acabar la història. Sorgeix d'una experiència personal com a mestra d'infantil i del neguit d'algunes amigues amb fills de 4 anyets, que és quan apareix aquesta por majoritàriament, i sorgeix, bueno, precisament d'això, no? per poder-los ajudar a transitar aquest moment. Quan tu penses la història, tu, evidentment, te la imagines. La Mireia és la que l'ha materialitzat amb els seus dibuixos. Era com tu imaginaves? Doncs he de ser honesta, de dir que no i que supera les expectatives. O sigui, el que jo tenia al cap, jo crec que si hagués estat així no hagués sigut tan bonic. Sí. Explica, mira, el procés. Ella t'explica el conte i tu ja ràpidament visualitzes? No ben bé, perquè el que sí que és cert és que Lídia tenia molt clar què volien alguns personatges. És a dir, la protagonista volia que portés ulleres, que no portés arracades, per exemple. També volia que la mare i el pare doncs, no tinguessin cossos normatius, per dir-ho d'alguna manera. Tenia molt clar que el caràcter de la tieta havia de ser d'un tipus més jove, no? Més moderna, per dir-ho d'alguna manera. Estava molt clar. I després també, ella el que volia, i que em va fer moltíssima il·lusió, és que hi ha una mestra que apareix en el conte i que estigués inspirat aquest personatge en la meva mare. No? Llavors, saber que la meva mare està dins del conte, doncs també és xulo. És un conte que, a més, és interactiu. És a dir, ja després hi ha coses que es poden fer. No és només llegir el conte o veure les il·lustracions, no? Sí, precisament per ajudar a les famílies i fruit dels neguits que jo m'havia trobat com a mestra en les entrevistes amb els pares i les mares, al final de tot hi ha una guia de recursos per acompanyants, per petites indicacions que els poden ajudar a utilitzar el conte com a recurs i en general a com aproximar-nos a les emocions dels infants que tenim a casa o que acompanyem, ja sigui com a pares o com a família propera o com a educadors...
Molt bé. Expliqueu una mica. Aquest dissabte, a Vilassar de Dalt, a l'hora i al lloc? A les 12 del migdia, al Casal de Vilassar de Dalt. Fantàstic. Doncs allà no s'hi pot faltar. Una cosa que et volia comentar. Aquest llibre parla de pors, de com podem eliminar aquestes pors amb algun sistema que segurament ens funciona bé. I abans ens deies que, tot i que és un conte infantil, també ens pot anar molt bé als grans, oi? Sí, perquè tant la Mireia com jo pensem que la por és una emoció que sentim tant en la infància com quan som adultes i precisament per això, no?, el fet de connectar amb el nostre infant interior, que tots i totes tenim, tot i que de vegades l'oblidem una mica, doncs connectar amb això i poder abraçar també les nostres pors adultes, no? I durant el procés llarg que ha tingut aquest projecte tan bonic, tant la Mireia com jo hem passat un procés també amb pors i jo crec que ha sigut molt bonic per això també, no? Sí. Sí, el que és superxulo és el fet de dir, bueno, tenir por no és algú que ens ha d'avergonyir ni molt menys, sinó que és algú que hem d'acceptar, que li hem de donar un lloc i que, precisament li donem un lloc per poder-ho transitar, no? Que deies tu abans, i és superimportant. Molt bé, doncs el dissabte, al Casal, a Vilassar de Dalt, a les 12 del migdia, el gran secret de l'Espantamonstres. Moltíssimes gràcies per explicar-nos aquest projecte, tant a l'Idea com la Mireia, i ens veiem ben aviat. Gràcies a vosaltres. Merci.